la resta de la societat. Sense una escola pública, sense una escola amb recursos, sense una societat que no creu en l'educació, no es pot fer una societat justa, una societat solidària i una societat pròspera. I els atacs que vivim a l'escola pública necessiten resposta, i aquesta resposta es fa sí al carrer, però també es fa en altres llocs. Es fa en els mitjans de comunicació i es fa votant a les eleccions. Per tant, jo vos convido a que no apoyeu i no voteu partits que no defensen l'escola pública i en valencià. Una escola per a tots, una escola inclusiva i una escola que ens doni als nostres fills les oportunitats que ells sí que donen als seus. Gràcies a tots, endavant, i sabeu que teniu tot el nostre suport. I ara, a continuació, la pitada de tots els dies a la nostra consellera preferida. Gràcies. Moltes gràcies, Gràcies, Jordi. Un plaer. ¿Qué menos? Vaig jo cap allí que... ¿Qué menos? Sí. Que tinc l'entreno. Espera. Ja parlarem demà, ¿vale? Vale. Mira, que te agarras. Hombre, que se venga ahí con la... Sí, ya está ya. ¿Y Joana dónde está ahora? Cuidado. Joana, vine así. Gràcies. Perquè